Fa unes setmanes el vam veure en una conversa amb Felipe González i va mostrar el seu perfil més dialogant. En canvi, veiem que el govern espanyol s'oposa a establir qualsevol tipus de diàleg. Doncs la meva pregunta era, concretament, si creu que existeix, que hi ha un territori comú per començar a parlar de les demandes que té el poble de Catalunya plantejades. I en relació a aquesta falta de diàleg que vivim nosaltres dia a dia, com veu la convivència entre els ciutadans que vivim a Catalunya? No es pot dialogar si no n'hi ha com a mínim dos. I en aquest moment no n'hi ha dos per dialogar perquè n'hi ha un que no vol. Diu que sí, però de fet no vol, perquè totes les invitacions que se li han fet al diàleg són en aquestes darreres setmanes com a mínim rebutjades. Això significa que aquesta interlocució no ha existit mai? Tampoc seria cert. Existia i es va tallar. Si podem pactar-ho amb les institucions de l'Estat, millor. Tant de bo. I posarem tot el nostre esforç i tot el nostre enginy, el que tinguem, la nostra voluntat, etc. Però si ens trobem amb un mur, si ens trobem amb una paret gruixuda, que no hi ha manera de penetrar per enlloc, si ens trobem amb una negativa rotunda, que és el que ens estem trobant en aquest moment, doncs nosaltres el camí el seguirem, perquè el camí és poder consultar a la gent sobre el futur polític de Catalunya. Jo crec que el que trencaria, el que posaria en perill la convivència a Catalunya és que el poble de Catalunya arribés a la conclusió que no se'l deixa votar per decidir el seu futur, perquè això és el mateix que negar l'existència del poble català. Tothom entén que si hi ha un poble o una nació, aquest poble i aquesta nació tenen dret a opinar i a decidir sobre el seu futur, a decidir no de manera estrictament unilateral. Les decisions, evidentment, s'han de compartir en la mesura en què afecten a d'altres. Però el propòsit aquell de dir nosaltres volem això i volem aquest tipus de relació amb Espanya, aquesta manera d'expressar-se no se li pot negar a un poble que és poble, a una nació que és nació. Per tant, el que realment posaria en perill la convivència és que el poble de Catalunya arribés a la conclusió de que no se'l deixa votar. Això és el que realment és perillós. En octubre del 2013, Durán Lleida avisó a Mariano Rajoy de una posible declaración unilateral de independencia. El señor Josep Sánchez Llibre recordó estas palabras a Rajoy en enero de 2014. Descartada la modificación del artículo 150.2, ¿cuál será la salida para cumplir su promesa si no se lleva a cabo la consulta? ¿Elecciones plebiscitarias y declaración unilateral? ¿Usted sería partidario de que el Parlament llevara a cabo esta declaración? Si no podem acordar la forma d'organitzar aquest referèndum amb les institucions de l'Estat, aleshores hem de crear una legislació catalana, que ho estem fent en el Parlament de Catalunya, el que en diem una llei de consultes populars, que està emparada per l'Estatut d'Autonomia de Catalunya vigent, això no es va tocar en la sentència del Tribunal Constitucional del juny del 2010, crear aquesta llei catalana de consultes populars i, d'acord amb aquesta llei, convocar la consulta. Pot ser que les institucions de l'Estat recorrin aquesta llei catalana, que no seria de referèndum sinó de consultes populars, i els tribunals ens deixin sense aquest marc legal. Podria arribar a passar això, ja és un supòsit addicional, no? Que això no ha passat encara, però podria arribar a passar. Si això també arribés a passar, ja només tindríem una via, que no és la que volem, que seria que hi haguessin unes eleccions en algun moment, perquè les eleccions, malgrat tot, és un marc legal, ningú podrà discutir, on s'expressa la voluntat popular. Evidentment, aquestes eleccions haurien de ser prou clares com perquè s'entengués que el mandat que s'ha rebut per part del poble català és un mandat que respon a la pregunta o al programa que en aquell moment es sotmetés en aquelles eleccions. Torno a dir que és l'últim recurs.
I no és el que contemplem a hores d'ara. Respecte a la declaració unilateral, jo crec que no és el millor marc tampoc. No és el millor marc. Ara, la pregunta que jo m'he fet algunes vegades és: aquesta és una opció que l'hem de descartar al 100%? I la meva resposta és que no. Al 100% no la podem descartar. No l'hem d'anar a buscar. No és el nostre marc ideal, ni tan sols el millor, ni tan sols el que volem. No. Ara, descartar això al 100% crec que no ho podem fer, perquè seria, en aquesta dialèctica dura que tenim amb l'Estat, seria una renúncia tan evident que ens faria perdre molta força. Per tant, sense voler això, sense perseguir-ho, no ho podem descartar al 100%. Durant tota aquesta temporada que s'ha estat parlant sobre la independència, sobre el dret a decidir, sobre tot el procés, vostè en un moment concret va dir que com a persona s'ha decantava pel doble sí. Llavors, jo m'agradaria que ens aclarís en què canviarà la vida del ciutadà de peu sent independent o no. És un canvi de paràmetre radical, que amb el pas del temps, i no molt temps, canvia rotundament les coses. Perquè el gran què d'una possible independència és que passes a tenir els mateixos instruments que tenen els altres estats, ni més ni menys. Per tant, estem parlant bàsicament d'instruments. No estem parlant en aquest moment d'essències identitàries. No estem parlant d'això. Evidentment hi ha molta gent que la independència la viu com un tema, diguem-ne, patriòtic, identitari, cultural, lingüístic, històric. Això és inevitable, hi ha molta gent que ho viu així. Però el tema de si Catalunya té un estat o no té un estat és bàsicament una batalla, diguem-ho així, de disposar d'instruments o de no tenir-los. Si finalmente se puede realizar la consulta y esta es desfavorable para la independencia de Cataluña, ¿qué haría usted? ¿Qué pasaría después? Els que estarien a favor de la independència haurien d'acceptar esportivament i democràticament que han perdut. I quan perds, perds. I quan perds, perds. I ho has d'acceptar. I és molt important que els que guanyen administrin la derrota pensant en tots. Perdó, administrin la victòria pensant en tots. Siguin quin sigui el sentit de la victòria. Molt important. Que els que guanyen, en el sentit que sigui, administrin aquesta victòria pensant en el conjunt de la població, no només amb els que han guanyat. Això és fonamental sempre, i en el cas de Catalunya, a més de fonamental, és absolutament vital. No? Per tant, escolteu, és evident que si això fos així, doncs, haurien de passar a governar en el país, doncs, després d'unes eleccions, haurien de passar a governar qui la gent decidís que ha de governar, insisteixo, després d'unes eleccions. Això seria lògic, no? Durant tot aquest temps del procés, al meu voltant no he parat d'escoltar que a Europa vivim en una democràcia dictatorial en la que els autèntics dictadors i sobirans són els mercats. Si això és així, de què ens serveix als catalans reclamar la nostra sobirania? No li sembla que no tenim res a fer? Precisament un dels sentits de la Unió Europea, si de veritat fos una Unió Europea amb tots els ets i uts, és juntar esforços entre tots per impedir que això que en diem els mercats dictin la seva llei de manera unilateral. Aquesta és la meva posició, torno a dir. És a dir, si el Parlament Europeu fos un Parlament amb tots els ets i uts, amb totes les capacitats que té un Parlament per prendre decisions, s'assimilaria en el Parlament nord-americà, que s'ha demostrat en moltes ocasions que té capacitat, no diré per anul·lar els mercats o per frenar-los del tot, és evident, però sí per plantar cara. Tenim un dèficit en aquest moment de construcció política europea. I nosaltres, que en aquest moment diem volem els mateixos instruments que els altres, jo al costat d'això us dic, volem els mateixos instruments que els altres, però hem d'estar disposats a renunciar a una part d'aquests instruments en benefici d'aquest poder federal europeu. Aquest discurs no l'escoltareu gaire a Europa, perquè la dinàmica dels estats tradicionals és molt inercial. És una dinàmica que porta que els hi costa molt arribar a renunciar als seus poders. No? Catalunya té un avantatge amb això. Com? Bé,
Catalunya té un avantatge sobre això, que no és segurament un mèrit. És que com que no el tenim, l'estat propi, doncs no hem de renunciar a res. Simplement hauríem de renunciar a una expectativa d'arribar-lo a tenir com els de més ara, en benefici d'una Europa més forta. Jo això hi estaria d'acord. Com a científica ho sento molt, una impressió molt dolenta dels polítics en general. I jo noto una ausència de veritat terrible per part de la classe política. Jo crec que ens acostumem a vegades a parlar dels polítics com si fossin estrictament una casta, i moltes vegades es parla sense conèixer-los personalment. Jo, per exemple, procuro no opinar mai d'un col·lectiu o del que sigui si no tinc un cert coneixement d'aquest col·lectiu o com a mínim d'aquesta persona, perquè com a tot doncs hi ha de tot. Jo la meva experiència és una mica aquesta, no? I després una segona reflexió. Home, jo crec que al final, com que de política n'hi ha d'haver, no quedaran buits. La política o la fas tu o te la fa un altre, i la millor manera que pots fer-ho és intentar posar-t'hi tu, per una cosa també, i això m'ho permetreu com a reflexió, perquè com en totes les coses de la vida és molt fàcil opinar també de la política, sobretot si no l'has hagut de fer mai. Això és el més fàcil del món. Això jo també m'hi puc apuntar a fer, no ho faré, però fer reflexions en aquest sentit sobre determinades coses. Però jo us puc dir una cosa, per exemple, jo sé el que m'ha costat a mi personalment des de fa 20 i molts anys, doncs obrir-me camí en aquest món. Jo sé el que m'ha costat, no ho sap ningú més, a part dels que estan molt a prop de casa meva. Vostè es consideraria un professional de la política? Doncs expressat així com ho heu expressat, no. Perquè analitzant la meva trajectòria, doncs jo evidentment he estat més anys en el món públic que en el privat, però he estat bastants anys en el món privat. I per tant tinc la doble experiència i crec que puc parlar una mica, encara que sigui molt poquet, amb un cert coneixement de causa, en el sentit de dir sé el que passa fora de l'àmbit públic, sé el que passa, i sé fins a quin punt, quan estàs fora de l'àmbit públic, hi ha moltes coses que no les entens, i per molt que te les expliquin no les entendràs perquè les jutges amb molta severitat i segurament encertadament, però també us dic una cosa, quan estàs en el món públic t'adones que quan les persones que no hi han estat mai s'hi posen, s'adonen de la complexitat immensa que té allò. Complexitat immensa. A part de les càrregues de treball, etc., i de l'exposició pública, que és permanent i molt dura. El que passa que ens hi acostumem. Però quan a algú que no es dedica a la política li diuen el 5% de les coses que ens diuen a nosaltres, agafa una depressió. Què hem fet malament? Doncs primer hem comès errors, i em direu, home, però com a errors en comet tothom, cert, però nosaltres no en podem cometre tants, perquè els nostres són públics. Si jutgéssiu amb el mateix filtre qualsevol àmbit de la societat, per petit que sigui, amb el mateix filtre que jutja la política, hi hauria moltes coses que es veurien diferent de com es veuen. Però com que nosaltres sabem que se'n jutja amb aquest filtre petit, doncs aleshores estem més obligats a no cometre errors. I per tant els nostres errors compten més. Primera perquè són errors públics que afecten a la col·lectivitat sencera. Ja compten més per això. I segon, perquè tenen molt més alta veu i molt més aparador. Impera massa la visió, que té una certa legitimitat, atenció, però impera massa la visió partidista. És a dir, la dinàmica dels partits s'imposa molt. Fins i tot, jo ho he comprovat en el govern i també a l'oposició, i per tant no estic lliure de culpa, fins i tot amb coses que són molt evidents i molt elementals, i en lloc d'anar a defensar el que és comú, a vegades discuteixes per raons partidistes, intentant desgastar allò que en el fons és tan propi teu com del que està governant. Jo ara tampoc, això que diré ara no és una disculpa, però jo crec que som encara una democràcia relativament jove i per tant estem aprenent. Estem aprenent, alguns diran estem aprenent massa lent, és veritat, segurament és així, però el nostre pòsit
democràtic encara és un pòsit d'una generació i una miqueta més, però no gaire més que això. I a vegades ens comparem amb democràcies que estan molt més consolidades que no pas la nostra, perquè porten molt més pòsit a darrere, no? I això, doncs, poc o molt també influeix. I després hi ha un quart aspecte que també és important, no? Que són les conductes individuals. Al final, en la política hi ha persones, i les conductes individuals doncs, són determinants. La conducta individual negativa perjudica a tots. La pregunta meva era, quines mides concretes, polítiques i econòmiques té el seu govern per escurçar la distància que hi ha entre rics i pobres a la societat catalana? Primer, el que estem fent és prioritzar al màxim polítiques socials, al màxim. En aquest moment, si agafeu el pressupost de la Generalitat, que és la nostra primera decisió, com es prioritza els diners disponibles, sabent que els disponibles són un 20% menys que els que teníem fa 3 anys enrere. Aquesta és la realitat del país. Tenim un 20% menys. Com es fa això? Com redueixes tot el nostre estat del benestar i les polítiques públiques del nostre país un 20% fent el menys mal possible i protegint al màxim possible les polítiques socials? L'altre dia baixava a pràctiques cap a l'hospital i pensant en les meves coses em vaig despistar i vaig acabar en un lloc desconegut fins aleshores d'urgències. Em vaig equivocar de camí, era un passadís llarg i estret, amb un munt de llits en fila índia, un darrere l'altre, amb gent gran a sobre, malalta. Al costat de cada llit hi havia una cadira amb un familiar, parlant per telèfon amb altres familiars, amb cansament i impotència sobre la situació. No era molt agradable veure allò. I de sobte em va agafar un sentiment, diguem, com si allò fos un hospital de campanya en un país amb greu crisi humanitària. I vaig pensar, és que potser no ho és? O és que potser no ho som? I la meva pregunta és, creu que s'han sobrepassat els límits de les retallades i creu que s'hauria pogut retallar en altres sectors que no fos sanitat o ensenyament o política social per evitar com fos situacions com aquesta? Gràcies. En les retallades hem tocat os. Aquesta és la realitat. I per tant, tot l'esforç que hem fet, allò que us deia abans, no? Totes les decisions que hem preses, totes, anaven a la línia de tocar el menys possible les polítiques socials. Però fins i tot així, hem tocat os. Nosaltres en aquest moment no decidim el volum de despesa que podem fer. No el decidim nosaltres, això la gent no n'és conscient, el decideix Madrid. Madrid ens imposa un dèficit, ens diu a vostè li toca tant de dèficit, i això vol dir que pots gastar tant i no pots gastar més que això. Aquest ajustament de la despesa a Espanya com s'està fent? Doncs s'està fent a càrrec del món local i a càrrec de les autonomies. I les autonomies què vol dir? Vol dir això que us deia. Vol dir sanitat, vol dir ensenyament, vol dir serveis socials, vol dir seguretat, vol dir justícia. S'està fent sobre això. Aquesta és la realitat. I aleshores, quin marge tenim nosaltres real per canviar això? En aquest moment no en tenim. Equació diabòlica. Des d'una perversitat total. Quines actuacions té previst endegar el seu govern per recuperar tot el talent i tot el capital humà que ha marxat del nostre país per manca d'oportunitats laborals en aquests últims anys? Doncs mireu, l'única cosa que es pot fer en una situació d'aquestes és intentar recuperar l'economia del país, perquè si no hi ha recuperació econòmica aquesta gent no tornaran. Això és evident, no? A mi una de les coses que sempre m'ha sobtat més és la manera com quan es dediquen es dirigeixen a la gent per guanyar el seu vot, doncs parlen de les coses que faran i tot és molt bonic, molta transparència, després s'obliden de tot això, o de la major part de les coses se n'obliden. I, per exemple, a nivell de la transparència, i aquí és on anem a parlar de la pregunta que jo volia fer, és que quan hi ha casos que afecten a partits, i el seu partit també li ha passat a vegades, se tapen uns als altres.
O sigui, es fan, a vegades es demanen doncs, que es facin comissions parlamentàries, generalment ho demana l'oposició i amb la majoria es tapen. No, es fan uns vots i aquestes comissions no es fan, ens deneguen que facin compareixences al Parlament, s'eveten presències a les comissions parlamentàries. Això, personalment, jo crec que és un frau democràtic i un frau a la ciutadania. I si hi ha problemes de corrupció, d'escàndols o el que sigui, els polítics han de donar la cara i donar les explicacions que siguin oportunes. No entenc per què no es fa. Per mi és un frau a la ciutadania. Sabeu quants alts càrrecs de la Generalitat es van suprimir en el nostre primer any de govern en percentatge? No. Entre un 25 i un 30%. No. Si aquesta també és la manera fàcil d'explicar-ho, aquesta. Jo ja ho entenc que és fàcil de fer això. S'entén ràpid. No és el mateix retallar un sou de 6.000 euros que retallar un sou de 1.500 o de 2.000. És evident. Ara, jo també us demano una cosa aleshores. Jo també us demano una cosa. És a dir, hem d'arribar a un punt també en la funció pública i en la política on la responsabilitat no compta per res. No, si voleu, llavors podem fer això. Esclar, aleshores, per definició, tothom cobra exactament el mateix, però aleshores fem-ho a tot arreu. Per exemple, per exemple, en els mitjans de comunicació, exactament igual. Tothom cobra el mateix. No, però llavors, perdoneu, però aleshores, si això és així, aleshores llavors soc jo que us faig la pregunta a vosaltres ara, si la puc fer en aquest sentit una mica retòric, no? Poseu-vos en els nivells que nosaltres tenim de responsabilitat, agafeu les nostres retribucions, ara retallades amb un 30%, i poseu-les en mateixos nivells de responsabilitat en el món privat a veure què passa. En els mateixos nivells, en els mateixos nivells de responsabilitat, en els mateixos. Si és que hi ha alguna responsabilitat privada que sigui equivalent a la nostra. Vostè és el referent actualment, és el cap visible d'un procés que genera molta tensió en un moment molt complicat. Com és el seu dia a dia? Pot dormir bé? Ha tingut alguna vegada la tentació de deixar-ho estar? Puc dormir bé. No dormo tan bé com abans, però segurament també és perquè em faig gran. Però vaja, jo ho porto raonablement bé, crec jo, per una raó, perquè tinc més experiència que abans. Algunes vegades ho he dit al revés, ho tornaré a repetir així, no? Si jo hagués hagut de fer el que estic fent en aquest moment, amb la responsabilitat que tinc, se'm reconegui o no, i la pressió que tinc, se suposi o no, si això jo ho hagués hagut de fer fa 10 anys enrere, no m'hauria vist capaç de fer-ho. I ara em veig més capaç que fa 10 anys enrere. Per què? Doncs perquè en aquests 10 anys he tingut moltes experiències i moltes d'elles han sigut dures i negatives. I per tant, a base de cops i de bufetades, crec que m'he curtit. I ara sóc més, crec, ho dic amb tota la modèstia del món, jo m'ho reconec a mi mateix, estic més ben preparat ara, malgrat que sóc més gran, que no pas fa 10 anys enrere, que posat a dirigir un procés com el que estic dirigint en aquest moment, doncs no sé si me n'hauria sortit. I ara, espero que me'n sortiré, o espero que ens en sortirem, perquè al final això no és un tema unipersonal, sinó que és un tema molt col·lectiu. No? I dit això, doncs, com que aquest tipus de responsabilitats no te les imposen, sinó que les tries tu, no hi ha queixa. Jo em podria queixar de moltes coses. Podria queixar de moltes coses. De moltes travetes, de moltes incomprensions i, disculpeu el llenguatge, de moltes putades. Em podria queixar de tot això junt. Però com que el que estic fent no m'ho imposa ningú, sinó que ho he triat jo, doncs no em queixo. I punt i final.